La xerrada és a 2:15 del vespre, en concret a la sala d'actes de la Grupa, i anirà a càrrec del Carles Serret, responsable tècnic de l'Arxiu Històric Municipal de Sant Boi de Llobregat. El Carles el tenim al telèfon. Carles, bon dia i bona hora. Hola, bon dia. Com estem? Molt bé. Sí, doncs, Carles, per situar una mica els oients i qui tingui ganes de venir aquesta nit, aquest vespre nit a la Grupa, explica'ns a grans trets què és el que explicaràs a partir d'aquest títol, Un univers feudal en transició, al cas de Sant Boi. Bé, en principi, doncs, a l'haver de parlar, diguem, del meu poble en un altre lloc, jo m'ho plantejo doncs, una mica què em passaria a mi si fos al revés, no? És a dir, què sé jo de Molins relativament poc, tot i ser professional de la història, doncs penso que en aquest cas doncs, també deu passar una cosa similar i aleshores el que he de fer és una presentació bastant, no intentaré que sigui el més amena possible, molt didàctica, de cara a que s'entengui doncs, una miqueta el que era el Sant Boi medieval i sobretot doncs, d'aquest moment de transició de l'època medieval a la moderna, que és la que encaixa doncs, paral·lela a aquest 1519 que per vosaltres per Molins té tanta importància. I el concepte d'univers, perquè mentre que l'habitual és que cada poble o cada municipi doncs, tingui un senyor feudal o màxim dos, doncs hi ha el municipi, després hi ha el típic castell o el paper important de l'església. En el cas de Sant Boi resulta que per una població molt petita, escassament al 1500 devien ser uns 900 habitants, 1.000, tot és tirar, doncs tenim 8 senyors feudals. I clar, això evidentment és tot un univers amb tota la complexitat que representa de relació, d'especificitats. Hi ha senyors doncs, que són la figura, diguem, clàssica del concepte de feudal, després hi ha unes jurisdiccions que pertanyen a l'Església, hi ha altres que són més corporatives, que pertanyen a un monestir de monges de Barcelona, concretament a Vall d'Onzella. Tenim tota una sèrie de peculiaritats que són úniques, com a mínim, a nivell de la comarca, i que és una mica les que intentarem aclarir i matitzar doncs, aquest vespre. Carles, a banda d'aquest fet, evidentment, molt particular i singular, com era en general la vida al Sant Boi medieval? Bé, un element determinant que era en aquella època en què és avui és que nosaltres som una vila a l'altra banda del riu. Estem molt a prop de Barcelona, però estem a l'altra banda del riu. Per tant, un eix central era el tema comunicacional. Sant Boi té molta importància en bona part de la baixa edat moderna perquè era un lloc de pas obligatori cap a la ciutat de Barcelona i, en canvi, doncs, aquesta centralitat que tenien als segles XIII, XIV, XV, fins i tot, a poc es anirà perdent per l'aparició de noves rutes i per un major pes de la ciutat de Barcelona com a tal, i s'acabarà perdent 2 segles més tard, però ja no seria objecte d'aquesta xerrada, justament amb l'obertura del pont de Molins de Rei a mitjans del segle XVIII, que farà que el pas de sud del Llobregat, el pas de Sant Boi, quedi completament marginat. I pràcticament fins al segle XX, doncs, Sant Boi queda una mica al cul de sac, al igual que la resta de poblacions de la banda dreta del Llobregat, justament per fet que el Llobregat actua una mica més en una funció de barrera que no un nexe d'unió, perquè tot el nostre eix comunicacional s'adreça a Barcelona una miqueta com es passa avui. Sant Boi i Molins estem en línia recta a escassos 4, 5 o 6 quilòmetres i, en canvi, doncs, les comunicacions en transport públic són una mica complexes perquè no formem part del mateix eix comunicacional, no? I, per tant, doncs, aquest tema del concepte de comunicacions i el fet d'estar a aquesta altra banda del riu s'acaba convertint, perquè la població demogràficament més forta, amb una mica una subcapital dels municipis del Delta de Ponent, doncs des de Castelldefels, Gavà, Viladecans, Prat i fins una miqueta fins Sant Vicenç. I has dit que en aquella època hi havia quants habitants a Sant Boi? Entre 900 i 1.000, perquè com es comptava pel concepte de fogatges sí. No està ben definit si la mitjana d'un fogatge eren 4, 4 i mig, 5, depèn, no es pot calcular exactament. Però més o menys, tenint en compte el que entenem avui per comarca del Baix Llobregat, això era poc o molt el fet en aquell moment era molt. Era molt, Perquè, clar, tots els municipis eren encara molt, però molt petitets. Molt bé. Hem de dir que el Carles Serret ha escrit diversos llibres, llegia, sobre altres aspectes. No sé si tens en particular algun llibre dedicat, doncs, sobretot a aquesta època de Sant Boi. No, jo d'aquest període no soc especialista en concret. El que passa que per la meva vinculació professional al món de l'arxiu estic una mica obligat a conèixer doncs, tota la bibliografia existent i a sistematitzar les dades que han anat aportant tant els historiadors al llarg dels anys com sobretot les aportacions que ha fet al món de l'arqueologia i algunes molt, molt recentes. I aleshores doncs, també el que sí que
puc dir, diguem, una mica de col·laboració amb aquest tema és que durant uns quants anys vaig tenir la sort de ser col·laborador molt estret, pràcticament era el seu secretari, del doctor Codina, del Prat, ja malauradament ja traspassat, i amb ell doncs vaig poder col·laborar amb l'elaboració de les últimes publicacions, més o menys entre l'any 95 i el 2005, vaig tenir una col·laboració molt intensa i, per tant, doncs, vaig viure de molt a prop doncs, les seves investigacions i, sobretot, el resultat dels seus treballs mentre elaboràvem els textos finals que després van ser publicats amb la seva majoria. No? I, doncs, aquesta, diguem, funció de síntesi una mica la que em compet fer a mi avui, malauradament, perquè tampoc tenim a nivell local de Sant Boi ningú que s'hi dediqui, no tenim especialistes i que es dediquin en profunditat a aquests temes en aquest moment. Molt bé, doncs animem a la gent, si vol conèixer més detalls d'aquest Un univers feudal en transició, el cas de Sant Boi de Llobregat, que